El que nosaltres pensem que aporta moltíssim és com una manera d'expressió diferent, no? A través de la cultura, a través de l'art, es pot posar sobre la taula i es pot com deixar, no? Permetre'ns expressar aquests sentiments que poden tenir les famílies en un moment com aquest, no? Segur que estàs cansat de sentir les mateixes històries, oi? Jo ja sé que no vaig fer bé. Jo ja ho sé. Doncs som una fundació que treballa amb famílies en situació de vulnerabilitat i tant en l'àmbit educatiu, social o psicològic. Dintre de la nostra fundació IRES hi ha diversos serveis, en específic el nostre és el servei d'acolliments familiars i estem compostos per administratives, psicòlogues, educadores socials i treballadores. A Catalunya, 9.000 nens, 9.000 infants estan sota una mesura de protecció. D'aquests 9.000, 5.000 viuen a centres de protecció. Aquests 5.000 voldrien dir un 60%. D'aquests 9.000, 24% estan en acollits. Per això és molt important i és necessari trobar i fer difusió de la cultura de l'acolliment. Quan hi ha una situació en la qual poder no hi ha una validació entre les famílies, ja sigui la família d'origen i la família d'acollida, el que pot passar amb els infants és que s'afronten a un conflicte de lleialtats en el qual tenen la impressió de que només es poden relacionar amb una de les dues famílies. És com que el vincle ha de ser únic i si existeix un, l'altre no pot existir. El que nosaltres pensem que és important en aquests casos és que les famílies puguin, si és que estan preparades, fer una aproximació entre elles. Nosaltres, si veiem que això és possible, procurem o facilitem inclús que es puguin conèixer, que si hi ha una visita que es puguin saludar, que puguin tenir una interacció cordial, perquè d'aquesta manera l'infant experimenta i vivencia que els adults poden estar junts, poden parlar i que això no el situa amb ell al mig de les relacions i no sent el risc de perdre uns i a d'altres. Com que aquestes coses són així, ara em quedo molt més tranquil. Oi que sí, Cristina? Així com, Cristina? Vostè també pensa que aquestes coses són així? La família d'acollida, el Marc i la Cristina, tenen el Lluís des de fa 2 anys, el van acollir. Llavors, ara el pare biològic, que és el Marc, és el Miquel, perdó, el Miquel comença el procés de recuperació d'en Lluís. Llavors, així comença la història. En l'obra de teatre hem de partir de la base que és una ficció. No vol dir, parteix d'una realitat, d'una situació com pot ser l'acolliment familiar i un moment en concret com és el retorn amb la família d'origen. En aquesta obra, Dues famílies, l'autor José Pascual Avellán també ho fa, sobretot posant-se en situació a l'última fase del procés de l'acolliment, que és el tancament, posant molt èmfasis sobretot en plasmar les emocions i els posicionaments de cada part involucrada en aquesta fase. Per part dels pares d'acollida és una fase on surten moltes pors, molt dolor, molta pèrdua, i per part de la família d'origen també surten pors de poder o saber fer-ho bé i estar a l'alçada de l'infant. Llavors l'obra tracta sobretot d'aquesta última fase del procés de l'acolliment, que és el tancament. Parla de com és aquesta trobada, de com les famílies s'intercanvien, doncs el que parlàvem abans, amb les discrepàncies i amb totes les vivències que té cadascú d'ells. Nosaltres ho sabíem, érem pares d'acollida, modalitat simple. Però, sisplau... Com li dic, ho haguéssim passat molt malament si no ho haguéssim fet. Cristina, per favor! Uau! T'ho juro que no m'esperava, això. Aquest procés ha sigut increïble, realment. Poder formar part d'un projecte social és una cosa superbonica i també ha sigut un procés molt col·laboratiu, que ens hem anat construint tots els personatges i a sobre treballar amb la Fundació IRES, que ens ha explicat moltes coses sobre com funcionava realment el procés d'acolliment, és una cosa superinteressant. M'he inspirat molt en persones del meu voltant a l'hora de llegir el guió i veure com reaccionava el meu personatge, la Cristina, a aquesta situació. Analitzes una miqueta psicològicament el personatge, dir, mira com està reaccionant, aquí s'ho està tancat tot molt més, després, clar,
quan explota molt més, i és com conec gent que té aquest tipus de psicologia a l'hora de com reaccionen les coses, que és, vale, ara mateix s'han d'arreglar les coses, doncs ara em enfoco, i un cop ja ha passat el temps, diuen, ara em desmunto. Hem estat buscant casos reals, jo com a mínim he estat com una temporada això, buscant casos, entrevistes que s'han fet a persones que han estat més propers a aquestes situacions, però sobretot la nostra informació ha estat de la Fundació IRES, que al final és qui ens ha proposat aquest projecte, i això jo crec que és part del que és interessant de tot plegat, que és que una realitat que tu la tens molt llunyana, que jo justament no coneixia absolutament a ningú que hagués passat aquestes situacions i que realment no sabia ni que existia aquesta opció, doncs aprendre-la per després mostrar-la és part de la gràcia, jo crec. Soc una persona que m'agrada fer les coses molt bé i a vegades no arribem a tot, però la veritat és que estic supercontent de com està sortint. Tenim un equip increïble, ens estan ajudant molt. Mira, és la primera vegada que la Xinxa, la nostra companyia, té una persona externa com a tal, perquè som així de guais que des del principi anem de companyia autogestionada, però sent autogestionada sempre estàvem tots actuant pràcticament. Llavors m'ha agradat molt tenir una mica aquest rol, tot i no ser la directora del tot, com d'estar fora i veure també com han anat avançant aquests mesos, perquè jo no he estat al principi de la creació. D'acord, fill, però jo sóc el teu pare. Que sàpigues que aquí serem. Llavors, per quan? Llavors, per quan? Per quan? Tan aviat? Tan aviat? Aviat. Ella estava embarassada. Que de fet és un dels temes que més fa que famílies o persones no s'ofereixen per l'acolliment, no aquesta por al moment del retorn. I jo crec que per això és tan important posar-lo justament sobre la taula, permetre'ns reflexionar sobre això, parlar d'això, perquè quan posem paraules a les pors, quan parlem de les angoixes, aquestes es fan més gestionables, més manegables, no? I de fet inclús es redueixen perquè veiem que hi ha altres persones que també experimenten el mateix que nosaltres o que inclús poden haver-hi altres mirades o altres maneres de posicionar-se, de manera en què un cop vivint els infants amb la seva família d'origen, la família d'acollida pot mantenir-se com uns referents, no? Que aquesta és la idea, que l'infant no visqui la sortida de la família d'acollida o el retorn amb la seva família d'origen com un nou trencament, sinó que pugui mantenir a les persones que són importants, no? Per ell o per ella en la seva vida, sempre, no? A veure, jo ho he vist, és a dir, tinguent en compte que no ha sigut perfecte, perquè ja ho sé que el que sí tal qual, però que no sortirà perfecte mai, jo estic molt contenta. Ho hem tirat tot endavant bastant, perquè a mi em feia una miqueta de cosa